Et necessitem. Sabem que Viladecans pot arribar a ser la ciutat igualitària, justa i sostenible que tots somiem. Seguint els eixos estratègics de la nostra ciutat, ens hem marcat 19 grans reptes que tenen en compte els objectius de desenvolupament sostenible, però no podem traçar el camí a seguir sense tu. Uns bons hàbits de salut són importants per tenir una millor qualitat de vida. Les relacions socials i la relació amb l'entorn marquen la nostra salut a nivell físic i mental i és per això que Viladecans treballa per ser una ciutat verda i sostenible. Tenim un repte aquests propers anys per reforçar aquest estil de vida saludable que ens enforteix com a ciutat. Hi participes? T'imagines la teva nevera plena únicament de producte de proximitat? I si apostem per espais verds que fomentin el lleure i l'esport? Veus factible tenir un hort comunitari en el teu barri? Quina implicació han de tenir les entitats en el suport comunitari? Què esperem de l'ampliació de les futures infraestructures sanitàries? No deixis que els altres parlin per tu i digues la teva.